un dia més i un dia menys. I avui vinguen moltíssimes ganes de festa! Sí, vos propose que vosaltres en la vostra família feu una festa de disfressos a casa. Obriu tots els armaris, investigueu bé el que n'hi ha, que segur que n'hi ha coses molt xules. Agarreu aquest maquillatge, fer-vos aquesta cara que vulgueu. Aprofiteu de que esteu en casa i que ningú va veure-vos. I a continuació feu un concurs per a veure quina és la millor disfressa amb una passarel·la de modelos. Sí. Segur que se vos ocorrissin un munt de coses originals. I jo, pues, ja que estic proposant-vos, que a mi també m'agrada molt disfressar-me, vaig a ello i ara torne, vale? Vinga, ara volvem. I tots estos modelitos són els que he trobat jo per ma casa. Així que vos deixo, vaig a prendre un poquet del sol i espere els vostres vídeos i les vostres fotos a este número de telèfon i ens veiem en el pròxim vídeo. Festa!